No ha anat bé, el debut d'en Javier Aguirre no ha complit aquell dit d'entrenador nou, victòria assegurada. No ha estat així. El Getafe ha guanyat aquesta autèntica final davant el Real Mallorca gràcies al gol d'en Borja Mayoral en el minut 81 i això que en Sergio Rico, que ha estat titular i per tant ja queda clar que serà titular fins a final de temporada, ha estat capaç d'aturar un penal en el 63 que ha assenyalat eh, el Bar, per cert, des de sempre, d'en Franco Russo, que a més ha vist la segona groc i per tant l'equip s'ha quedat en 10 i ha hagut de jugar bueno, per pues, 20 i pico de minut, quasi mitja hora, amb un home o manco. Eh, anem per parts. Mm, veure, el debut de Naguirre mos ha mostrat un altre Real Mallorca que no ha tingut res que veure en Sodan Luis en García Plaza. Res a res. Res. Un equip on 5 en defenses, també es veurà que amb una defensa de certes circumstàncies, perquè ha jugat en Babà de, de central, ha jugat en 3 i 2 laterals a per ser baixes d'en Raïll o per sancions, i també se baixa de darrera hora per malaltia d'en Martín Dambadi. En, en tu Mallorca molt defensiu i eh, un equip extremadament disciplinat amb poques alegries, per no dir cap alegria, res que veure amb el García Plaza, que és vera que volia cuidar molt la pas de darrere, però eh, fins ara ha estat amb ell el segon equip més golejat de la Lliga Espanyola. Això l'ha volgut tear i han estat a punt d'aconseguir-ho en Javier Aguirre i en Antoni Amor. No arriesga que real Mallorca, ni profet sí, i s'objectiu és únic i exclusivament portaria zero i ja ho veurem si m'ho arriba qualcuna a lo llarg de totes partit. Per altra banda, jo vull pensar que aquest serà el guió que emplearà el míster a la resta de la temporada o sigui en els uh, 8 partits que li queden a Mallorca 8 finalíssimes perquè ja ara són 7 derrotes uh, consecutives uh, aquest Mallorca és un equip extremadament incòmode uh, el que fet en Quique Sánchez Flores uh, n'ha passat un fum per poder marcar un gol i ha estat una, una jugada magistral amb, una, uh, amb un remate final d'en Borja Mayoral d'una extremada qualitat, però el que és combinar, jugar i totes aquestes coses, això aquest Mallorca que, que veurem fins a final de la temporada no concedirà ni profets sinó els seus rivals aquesta, aquesta possibilitat. Jo m'ho pareix que també ha vist el Mallorca ser primera part més targetes que jo diria que quasi a tots els partits que ha dirigit en Luis en García Plaza. A quatre, només per ser exactes a la primera, primera part. Queden vuit finals, queden vuit drames, i estem en mans, i, i això recolza molt la meva tesi, estem en mans del Cádiz. El Cádiz té un calendari fred, té un calendari terrible, el Mallorca és molt més assequible, i bueno, avui no ha pogut ser, pròxim estació al LATIC de Madrid, tremendament complicat, però després s'ha de guanyar en els de la seva lliga, en els equips que estan a baix, en els equips que fan el roncero per la zona, zona baixa. Ens quedam amb una bona impressió perquè els jugadors jo crec que han llegit perfectament, i això és important, la filosofia d'en Javier Aguirre i ara el que queda és posar-lo en marxa a Palma a davant de latit de Madrid, intentar-ho i si no després ja el Ciudad i companyia s'ha de guanyar sí o sí. A Manson del Cádiz s'ha perdut la primera gran final.